Bon dia a totes i tots. Som a Majo León, tècnica del Museu Municipal de Ciutadella i arqueòloga, i avui us hem de presentar una nova càpsula del projecte Un Museu a Casa. Avui parlarem de les càpsules etnològiques. Amb aquestes càpsules el que farem és que entrarem dins els magatzems que el museu té en el bastió de la font per tal de conèixer peces que actualment no tenim exposades a l'exposició d'aquí de Can Saura. A partir d'aquestes peces el que volem és que conegueu oficis antics i altres no tan antics però que actualment tenen maneres de fer diferents. Ja sabeu però que el més important d'aquestes càpsules és que no només són per escoltar sinó que a nosaltres ens agradaria molt que participéssiu amb elles. Per tant, qualsevol comentari que tingueu sobre aquestes peces que avui explicarem, també qualque anècdota o també si vosaltres coneixeu maneres de fer diferents de la que explicarem avui en aquesta càpsula, us agradaria molt que ens escriguéssiu a la direcció de correu museu@ajciutadella.org. D'aquesta manera, el museu s'enriquirà, perquè ja sabeu que els museus els feim entre totes les persones. Per tant, nosaltres avui xerrarem de l'ofici de la mel. Als magatzems del bastió de la font tenim dipositats tant materials arqueològics com etnològics. Són tots aquells materials que no tenim exposats a l'exposició de Can Saura. Els nostres magatzems han de ser grans, ja veus el bastió en la capacitat que té, perquè cada any nosaltres anem rebent nou fons, ja sigui d'excavacions programades, d'excavacions preventives, com també de donacions que ens fan la gent. No? Una volta els materials arriben en el museu, nosaltres el que fem és, primer de tot, els feim net, en el cas que no siguin nets, i després els hi donam un nombre i els catalogam, perquè així sigui molt més fàcil poder-los trobar en els nostres magatzems. Com podeu veure, les estanteries tenen uns nombres, tenim un nombre d'estanteria i també un nombre de capsa. Això ens permet, a l'hora de cercar els materials, pues, ser molt més ràpids i molt més àgils per poder-los trobar. Cada un dels materials el que fem és emmagatzemar-lo segons les condicions del material que tingui, que requeresqui. D'aquesta manera, fem la conservació preventiva i tenim els materials dipositats amb el màxim de bones condicions que podem tenir per aquests mateixos. El material que vull cercar, dues nombre 885 i sembla que està en aquest magatzem on som ara, concretament està a la estanteria 9D9, que seria aquesta que veus aquí. Per tant, el que farem és cercar en aquesta estanteria, mireu, ja tenim aquí la capsa, a veure si trobam el material inventariat amb el nombre 885. 884... 883... Aquí! 885. Mireu, aquest és el material, això, que veus aquí, el subjecte des que parlarem avui. Ja veus? No sé, sembla una pedra, ja veus que és com una pedra, és de marès, té una forma arrodonida i a més té una sèrie de forats. No sé, a veure si sabem entre tots per a què serveix. No. No? No? No. No, no, no sé què és, que puc tocar. Sí, sí. És que hi ha forats. No ho sé, sembla marès, però no sé el que és. Sí, és una pedra de marès. És marès i té forats, però el dels forats no ho entenc. En principi és un objecte que s'emprava antigament. Era per veure si qualcú, bueno, vosaltres, per exemple, per què l'empraríeu? Ui. No sé, potser... Bueno, colador no, però... Colador? No sé. Jo per decorar. Per decorar. Vale. Pues, vale. Per decorar, pot ser. Per què l'empraries tu? Jo l'adorno a la terrassa. En el jardí de casa meva. Parece para tapar algo, ¿no? Sí, para tapar un agujero que corre al aire. Una tinaja. Una tinaja, para tapar una tinaja. Tinaja. Sí. Para tapar una tinaja. Para que se aire el líquido o lo que sea. Es para tapar algo. Y para que entre el aire, para que no se faci mal ver lo que es tapa. No. Para ventilación, ¿no? De un... O para ventilación. Vale. Sí, sí, podría ser. Totalmente. No, aquests forats era perquè hi entrés un animal concret. Quin asquito.
Perdón, bórralo. Este objeto se llama funel. ¿Vale? Y servía para tapar las antiguas casas de abejas que se hacían aquí en Menorca. ¡Ah, un panal de abejas! Sí, porque antigament eren diferents, eren allargats de canya. ¡Qué chulo! Sí. Aquest objecte que tenim aquí, que a simple vista pot semblar una pedra de marès feta en forma circular i amb foradins, en realitat és un utensili i es diu funell. Els funells eren utilitzats per als antics abellerols, que és la paraula en la que antigament es coneixia a la persona que treballava en la mel. Les cases de bes eren molt diferents a les que tenim actualment. Aquí en tenim una, que seria una casa de belles original. Ja veus que estan fetes de canya i els fonells servien per posar en els dos extrems de la casa de bes i poder així tapar. Els fonells tenien dues cares que veus diferents. Aquesta primera cara, que era la cara exterior, i la cara interior. Aquesta segona cara interior veus que té aquesta coloració com a negrosa perquè és la que entrava en contacte directament amb les bes i aquí les bes pues, anaven deixant cera, anaven deixant mel i també hi deixaven caca de be. Per això agafava aquesta coloració. En canvi, la part exterior, si mos fixau, aquí també té una coloració però diferent. És un color més marronós. És perquè els fonells una vegada es col·locaven en el lloc on havien d'anar per tal de tapar la casa de bes, es cobrien amb fems de vaca, fues de càrrec, que aquí encara en tenim part d'aquesta coberta, que servia per impermeabilitzar el que seria tota la casa. Tot i així, moltes vegades el que feien els abellerols era col·locaven el fonell en el seu lloc i deixaven entremig de les canyes alguns petits espais, alguns foradins, que era el lloc per on entraven les bes. A part de això, les bes també, en el cas de cap fonell concret, podien entrar per aquests forats. Aquests forats també servien perquè poguessin entrar a l'interior de la casa les bes. És curiós perquè tenia molt clar quina era la mida que tenien que tenir aquests forats. La mida havia de ser perfecta perquè poguessin entrar a les bes, però no massa grans, és a dir, no perquè hi poguessin entrar animals que poguessin menjar-se la mel que feien les bes en el seu interior. Si mos fixeu, jo aquí damunt la taula en tenc dos. Un seria el fonell de la tapa, que seria aquest primer, que aniria de davant del fonell, i això seria l'altre fonell que aniria a la part de darrere de la casa de bes. Ja veus, aquí també té restes d'aquests fems de vaca, aquí se veu molt millor que en aquest, i també té l'altra cara ben ennegrida. Totes aquestes peces que ara podem veure aquí, nosaltres les tenim en el museu perquè van entrar gràcies a una exposició que es va fer el 1996 aquí en el Bastió de la Font. La llargada d'aquests bucs era exactament dos braços d'un home. I això era així perque quan es treia la mel fins a la meitat, és a dir, introduïda en un braç i arribava fins a la meitat del buc, podien treure la mel i deixaven l'altra meitat de les bresques que quedaven dins el mateix apiari per tal de que les bes poguessin menjar en hivern. Aquests bucs eren col·locats normalment a corrals, a cubetes, a algunes tanques que tenien redossa i no es col·locaven directament en terra, sinó que el que feien és que construïen un petit banc de pedra seca, posaven el buc damunt perquè així no agafés humitat i després encara el cobrien amb més fulles de càrrec i també amb algunes teules. D'aquesta manera evitaven que el buc es pogués banyar quan plogués.